Hola, molt bona nit. Iniciem Viloratge amb aquesta targeta. És la targeta de l'Observatori de Morella de 1916 i el que podem veure són les primeres dades meteorològiques registrades a l'Observatori de Morella. Per tant, enguany, any 2016, fem 100 anys de les primeres dades i això és el que hem celebrat este cap de setmana a Morella i, de fet, hem acompanyat a l'observador, a Joan Amela, al llarg d'esta celebració, este cap de setmana en la que també s'ha fet la inauguració de la nova estació automàtica de l'Agència Estatal de Meteorologia. Per tant, a Joan Amela, en este cas, enhorabona, perquè, en particular, ell porta més de 30 anys arreplegant les dades de l'Observatori de Morella dia a dia i donar-nos aquesta informació. Recorden, si volen acostar-se a Morella, que també hi ha una exposició d'instrumentació meteorològica, com podem veure, que paga la pena molt d'acostar-se. Per tant, més que interessant la visita a Morella aquests dies, a banda de disfrutar de l'exposició. I a banda de les estacions que porten molts anys, també són molt importants les noves estacions meteorològiques, perquè cada vegada en tenim més i, en particular, veiem ara fotografies de, veurem de seguida, en les dades de molts anys dels observatoris, com el de Morella, podem veure la variació del clima. Observen que en aquest cas el que veiem és la temperatura mitjana de l'Observatori de Morella des de 1980 i vegen clarament la tendència que tenen les temperatures mitjanes de tot l'any a Morella. Clarament el que observem és aquest calfament de les temperatures al llarg des de 1980 fins a enguany. A més, és un observatori molt interessant perquè està fora de totes influències, diguem, en aquest cas, no és un observatori situat en una zona urbana on ha crescut molt la zona de la Rodalia. Per tant, ens dona una informació molt valuosa des d'un punt de vista científic de l'evolució de la temperatura, en particular de la zona interior nord de Castelló. I com comentem, important també són les noves estacions, en particular esta, la de Traiguera. S'ha estrenat este cap de setmana, diumenge també, a Traiguera. En este cas, l'Associació Valenciana de Meteorologia va fer la instal·lació a l'Ajuntament i la poden consultar ja en internet. Online tenen les dades, una mínima avui de 13 graus i una màxima de 28. Per tant, estem d'enhorabona en dos aspectes. D'una banda, Morella, 100 anys de les primeres dades, Traiguera, instal·lació este cap de setmana per part d'Avamet. I seguim pel que fa al que tindrem esta setmana. Esta setmana, fins dimecres, núvols d'evolució. A partir del migdia creixeran els núvols en les zones de muntanya. De fet, dimecres fins i tot podria créixer alguna tempesta cap a l'interior de Castelló. I la tendència de les temperatures serà dimarts a mantindre's, però a pujar a partir de dimecres i amb vista a divendres i dissabte. Per tant, podríem dir que la tendència és cap amunt de les temperatures màximes. Imatges del dia d'avui. Dia blau, completament blau. En aquest cas, Joaquín Carrión ens comentava el blau del cel amb el blau de la mar cap a la zona de Torrevieja. Un dia molt tranquil, també a l'extrem nord. Passem d'un costat a un altre del territori, a Fredes, al nord de Castelló, també cel completament blau. Dimecres en aquesta zona podria caure algun ruixat de vesprada. Imatges també de cel blau, el que hi havia avui cap a la zona de Cullera. Ens enviava aquesta fotografia José Luis Jimeno. Un dia de molta estabilitat meteorològica, horatge molt tranquil. La pressió atmosfèrica està baixant lleugerament i s'acosten canvis. Han crescut alguns núvols en algunes zones de muntanya, com per exemple cap a la rodalia de la Serra de Mariola. Són imatges que ens enviava des d'Alfafara. Demà tornaran a créixer cap a aquest sector. Aquesta és la imatge del Benicadell, algun cúmul que entrava de la part que venia de la zona de Mariola, i creixeran més demà i serà dimecres quan les condicions, com ara veurem, seran més favorables per a aquests núvols que creixen a partir del migdia en les zones de muntanya, amb la calor, ara veurem, podran continuar creixent en vertical i fins i tot deixar algun ruixat. Aquest és el cel que hi havia cap a la ciutat de València. En aquestes imatges del dia d'avui vegem que al matí no hi havia núvols i observen com creixen, i així el veiem, pareix que creixen en una mena d'arc. Observen que no apareixen els núvols cap a la zona litoral, sinó les zones de muntanya del sud de Castelló, interior de València i també cap a les muntanyes d'Alacant. Per què apareixen els núvols en aquesta zona? Observen que el que veiem és que tenim el calfament del sol, calfa més la terra, i a més tenim l'entrada de la brisa. L'entrada de les brises xoca amb un vent que ve des de la zona d'interior i els dos vents xoquen, tenen una convergència, i en aquesta zona, que és la línia eixa roja que hem vist, xoquen i provoca el creixement en vertical i afavorix la formació d'aquest arc de nuvolositat en les zones de muntanya. És la zona de convergència entre les brises i el vent interior. Aquesta nuvolositat demà tornarà a aparèixer, sempre a partir del migdia, i fins i tot dimecres creixeran una miqueta més en vertical. Per què? Perquè s'acosten canvis. Observen aquesta zona de nuvolositat que ve per la part de l'oest, de la part de l'Atlàntic, va acompanyant un front, una miqueta més d'aire fred a les capes mitjanes de la troposfera, que afavorirà que les nuvolades que avui no acabaven de créixer, a partir de demà i sobretot dimecres, amb l'arribada de més aire fred a les capes altes, observen que s'acosten cap a nosaltres, afavorirà el creixement.
La situació prevista en superfície per al que fa a les pròximes jornades ho veurem de seguida. Repassem aquestes temperatures màximes d'avui, que al litoral encara han arribat els 23 a Castelló, 22 a Onda, Morella avui ha tingut 20, hem vist el nou observatori de Traiguera que ha marcat 22, o el Toro, també observatori d'Avamet, que ha marcat 19. Ens desplacem més cap al sud, a la província de València ha fet calor a les comarques més centrals, on ha tardat més la brisa en arribat. Sembla que a Canals i Carrícola, Carcaixent han superat els 25 graus, Carrícola a la Vall d'Albaida, Canals cap a la costera, Caudet ha arribat als 24, Casinos 24 i València. A l'Observatori de Vivers sí que ha entrat la brisa, vent de mar cap a terra, generós, i ha frenat la temperatura màxima en 21. I cap a Alacant també més altes, a l'interior sud, Orihuela ha arribat als 26, Alacant tenia 24, també Gallanes, Torrevieja tenia 23 i Alcoi i Pego han arribat avui a una màxima de 22 graus. El mapa de superfície, el mapa isobàric, ens mostra l'anticicló que tenim avui una miqueta damunt de nosaltres, es retira, té tendència a apartar-se, a retirar-se cap a Còrsega i Sardenya. I l'arribada d'este front és el que provocarà canvis. En este mapa, que és la temperatura de l'aire en altura, el que veiem, així tenim la península ibèrica, el color roig és aire una miqueta més calent i que no deixa créixer els núvols, i el color, una miqueta groc, és aire més fred que afavoreix el creixement. Vegen com s'acosta, passa per damunt de nosaltres dimecres i després se'n va. Per tant, tenir aquest moviment en què passarà aquest aire més fred serà quan els núvols sí que podran ja créixer més fàcilment. De fet, en els següents mapes que mostrem, és la probabilitat de ruixats que siguin de més de mig litre demà és molt alta, color roig, a l'interior de Castelló i a la zona sud de València, però que siguin ja de més de 2 litres és molt poca. Per tant, demà de vesprada sí que podia caure alguna gota en les zones de muntanya de Castelló, però seran ruixats dèbils. Què passa de dimecres quan hi ha condicions més favorables per a la precipitació? Observen que la probabilitat de ruixats de mig litre augmenta, sobretot a l'interior de Castelló i al nord de València, i disminueix cap a Alacant, però és que també és alta la precipitació de ruixats de més de 2 litres, sobretot interior de Castelló i nord de València. Per tant, dimecres els ruixats seran una miqueta més intensos, sobretot en les zones de muntanya, de vesprada i principalment a l'interior de Castelló. I pel que fa a les temperatures, observem que la tendència de les temperatures, les mínimes, seran a mantindre's, i a Castelló en particular, cada dia una miqueta més altes, la tendència a pujar les temperatures és molt pareguda a la resta d'observatoris. Per tant, cada dia, sobretot a partir de dimecres, farà una miqueta més de calor. Veiem a zones mapes de símbols, com comentem, el que tenim per davant demà, al matí, més núvols alts cap al sud, sol cap al nord, vent fluix. A partir del migdia, tornaran a créixer els núvols, principalment muntanyes d'Alacant, interior de València i de Castelló, i demà hem vist aquesta probabilitat. Alguna gota sí que pot arribar a caure en les zones de muntanya del nord i en algun punt de l'interior d'Alacant. Poca cosa i molt puntual, amb temperatures com les d'avui. Dimecres, arriba aquesta línia frontal, aquest aire més fred, els núvols creixeran amb més facilitat, podran deixar ruixats sempre de vesprada, sobretot, i a partir del migdia, i cap a l'interior de Castelló no descartem alguna tempesta, algun ruixat una miqueta més intens, principalment cap a la zona interior, comarques centrals, que després podria avançar a alguna zona del litoral. Dijous tot haurà passat, entrarà una miqueta de vent de mestral, les temperatures baixarien lleugerament però encara amb un ambient assolellat i es mantindria la tendència d'estabilitat divendres i el cap de setmana. Per tant, el més destacable, el que tenim és que demà creixeran més núvols en zones de muntanya. Dimecres és el dia de més probabilitat d'algun ruixat i alguna tempesta cap a Castelló, i a partir de dijous, horatge més estable i, en general, dominat pel sol. Acabarem amb imatges, en particular, el recordatori de l'eixida i de la posta de sol. Cap a la zona, recorden, estos dies guanyem, continuant guanyem un minut al matí i de vesprada, l'eixida del sol una miqueta abans de les 7 i la posta de sol també uns 10 minuts després de les 9 de la nit. En particular és la posta llegida per a demà dimarts. Recordem que poden enviar imatges, fotografies, dades meteorològiques al correu electrònic horatge@tvmediterraneo.es. Moltíssimes gràcies per les imatges i tornem a insistir en l'enhorabona al centenari d'aquestes primeres dades meteorològiques a Morella, i sobretot també enhorabona a l'observador actual que en tenim, a Joan Amela i a José Agustín, que, com comentem, va també a començar aquestes dades que va faltar enguany. De nou, enhorabona a l'observatori i també enhorabona al nou observatori de Traiguera, en aquest cas d'Avamet. Acabem amb aquestes fotografies. Moltíssimes gràcies i que passen una molt bona nit.